hem arribat a dalt de tot de la muntanya. Esteu preparats per les vistes ja. Bon dia, Alegria, pirates. Està fotent un tiempazo, és que us prometo que fot una rasca. O sigui, jo crec que la sensació tèrmica deu ser de 2 graus i potser m'estic quedant cura, perquè és que, mireu, o sigui, no sé si es nota el vapor de l'aire, però és que està fotent molt de fred. I jo ara, m'atropellen. I ara he sortit del súper d'aquí darrere perquè és que la veritat aquest súper és brutal, és enorme, té uns plats ja cuinats que són boníssims i jo ara en una horeta més o menys me'n vaig direcció a Picton, que està aquí, és un municipi que no arriba a unes 3 hores de trajecte, són unes 2 horetes més o menys. Com he vist que a Picton no hi havia aquest súper, doncs he aprofitat i he anat aquí un moment a comprar, doncs això, uns plats ja cuinats perquè així ja els tinc per aquests dies. Però és que, la veritat, està fent molt de fred, Estem a Picton, la veritat és que el lloc és molt guapo perquè està com ficat, és un poblet que està ficat com si fos en una espècie de... no és una bahia, sinó com hi ha molta muntanya i hi ha molts camps, per dir una manera, doncs en un d'aquests camps que es fica cap endins i l'aigua entra, Picton queda just aquí al darrere, doncs és un poblet que és bàsicament conegut perquè és el lloc que està més al nord, per dir una manera, és la que està més a prop de Wellington. Sé que en el vídeo anterior de Nelson us vaig dir que ja hi havia el port, que hi havia un ferri que comunicava amb Wellington, però no em vaig equivocar, és Picton el que hi ha al port i on estan aquí ara tots els ferris, que són els que porten cap a Wellington, que és la capital de New Zealand. I en Picton estic tenint una mica un sentiment, no sé, contradictori, Sí que el lloc és molt maco, però es veuen locals una mica deteriorats, bueno, com es digui, us ho deixo per aquí escriure, deteriorats, bueno, no em sortirà la paraula, però bueno, ja sabeu què vull dir. I no sé, tinc aquesta sensació com contradictòria perquè, ja us dic, és un lloc molt maco, però hi ha alguns locals que es veuen així una mica... Però bueno, només estaré això, com us dic, 2 nits, avui i demà, i és un poble molt petit, o sigui que tampoc hi ha molta cosa que fer. Ara aquí estic donant una volteta per un caminet que he trobat i després us ensenyo una mica el poblet. Veieu el que us comento, com és tot un golf i tota l'aigua entra fins a arribar a Picton, i ara estic una mica ja apartadet, no molt, però no, estic donant una volteta per aquí, aquest caminet que he trobat, i he trucat una mica l'aigua amb la mà i pensar que estaria molt més freda, No sé si tinc una mica el fred com dins el cos, no sé si és que m'he quedat una mica destemplat ara fora, perquè a veure, fa solazo, però estem a uns 10 graus, Sembla que no, però fot una mica de rasca. I he tocat ja, com us dic, l'aigua amb la mà i pensar que estaria molt més freda, O sigui que si tingués banyador, potser faria un xapofam. Crec que donaré ja mitja volta perquè estic fent aquest camí per fer-lo sense cap sentit, i si demà tinc tot el dia lliure prefereixo fer-lo demà, a veure si demà fa aquest temps també i puc fer aixecar-me aviat, anar a veure el sunrise i després anar a veure
un altre cop al Sunset, però és que la veritat el camí és xulo, perquè ja us dic, sembla que hi hagi, que sigui tot això un llac, però és que no, és que és mar. És com si, perquè us féssiu una idea, sabeu tots aquests caps tipus Noruega, Suècia o Finlàndia, no? Com hi ha tots aquests caps que entren i surten amb els gols, doncs és exactament igual, perquè us feu una idea, però crec que demà, com que tindré tot el dia, puc venir aquí amb més calma i fer bé aquest recorregut i informar-me bé cap a on porta. I ara us ensenyo una mica el poblet. M'estiro una estona al hostel i jo crec que avui també tindrem un bon sunset des d'aquí. El que no sé si des d'aquí hi ha animals, o sigui, aquí dins jo crec que balenes i orques fins i tot descartadíssim, jo crec que aquí no es fiquen. El que no sé si potser dofins. Això serà una de les coses que vull mirar, perquè he vist que ha passat ara un vaixell que anava a rebentar de gent, que no siguin d'aquests que van a veure balenes i dofins com per fora de ja més a la part oceànica, perquè clar, estem just tocant a l'oceà Pacífic i aquí sí que hi ha molta més vida que tot el que és la part del mar de Tasmània. Bueno, companys, com us deia, jo ja estic arribant al hostel. Vaig a veure si trobo una mica d'informació del municipi i tot, i ara quan hagi informat alguna millor us puc ensenyar alguna coseta més, val? Així que ens veiem en 3, 2, 1... Ja! Doncs res, ja he descansat una mica al hostel, tampoc tant. He mirat una mica cap a on mirar un bon sunset i he vist que aquí dalt hi ha la muntanya i des d'allà, segons he pogut llegir, és un bon lloc per veure'l. I fins a dalt és 1,5 quilòmetres, o sigui que uns 40-45 minuts calculo. Ostres, espero que valgui la pena, perquè és que, sincerament, és alt el lloc. I suposo que el camí està per aquí, a mà dreta. O sigui, pel que deien, era un camí molt fàcil de fer i tal, l'únic que estava tot ple d'escales. I ja veig que comença aquí ja escales, però bueno, val la pena segur. La veritat és que el camí és fàcil de fer. De moment no sembla molt empinat, però sí que hi ha zones que estan super enfangades. Suposo que la pluja que em va caure fa 2 dies a mi a Nelson aquí també va caure i ho ha deixat tot enfangat, però és que joder, aquesta zona també com està, mare meva, que està això tot super enfangat, ostres. Jo això, quan arribi a dalt, no sé si podré tornar si es fa molt fosc, perquè és que està tot ple de fang. Veieu, està super enfangat i he d'anar amb molt de compte per on trepitjo, perquè a més és un fang que, com es diu, que això que rellisca bastant. O sigui que, Oriol, amb cuidado per on trepitges. Ara sí que es nota que estàs pujant metres, Crec que en total es pujaven uns... Ostres, no sé. Us deixo per aquí escrit, ara no me'n recordo, però us deixo escrit quants metres es pugen en aquest recorregut, però no porto molt caminat i la veritat és que sí que vas guanyant altura i de mica en mica es veuen les vistes i són bastant xules. L'únic que m'he de donar pressa perquè com hi ha muntanyes, les muntanyes són altes, encara que quedi més o menys cada una hora perquè el sol ja se'n vagi del tot. M'he de donar una mica de pressa perquè les muntanyes, si no, el taparan. No em pot quedar molt de tros ja perquè estic bastant a dalt ja. O sigui que no em pot faltar molta estona, però sé que hauria d'haver deixat la roba tèrmica. O sigui, abans tenia fred, però és que estic suant com un pollastre ara mateix, O sigui... Però bueno, a veure si arribo allà a dalt
i podem veure les vistes perquè he pogut veure-les una mica. Joder, aquí també està tot enfangat. Opa. I hem arribat a dalt de tot de la muntanya. Esteu preparats per veure les vistes? Hi ha alguna gent, o sigui que gravo directament les vistes perquè disfruteu, Preparats? 1, 2, 3. Jo crec que des d'aquí no es veu bé, des d'on us heu fet el timelapse no es veu bé la immensitat que és això, però és que mireu ara com és de gran tota la bahia que us deia des d'aquí dalt. I és que us recomano que busqueu Picton on està a Google Maps i veureu lo gran que és aquesta bahia, perquè és que no es veu al final, i és que jo crec que des d'aquí és impossible veure-ho. I ja us dic, Wellington queda amb creuer, he vist abans al hostel que eren unes 3 hores amb el vaixell, o sigui que és que està a res, a tocar. Però bueno, nois, jo ja sé que normalment després del sunset sempre t'has d'esperar una miqueta més que és quan se'n va el sol, perquè és quan millor està el cel, però és que, de veritat, ja són les 5 i em queda mitja horeta més o menys per baixar, i no us enganyo que és que aquí a les 5 i poc ja es fa fosc del tot, i tal com està el camí d'enfangat no em vull matar i que sigui totalment fosc mentre baixo, o sigui, youtubers però està en cierto límite. Però bueno, nois, tenia pensat fer és a dir, que 2 dies fossin un vídeo, però crec que ja he gravat massa, així que res, ho deixo per aquí. Demà no sé què faré, o sigui, perquè he vist que fer el camí aquest que he fet aquest matí des d'aquí dalt he vist que no té gaire... O sigui, no val la pena perquè és que és tota l'estona el mateix i no crec que sigui res de l'altre món, així que res, després miraré què puc fer demà i res, espero que hagueu disfrutat d'aquest vídeo i ens veiem als propers, que sigueu molt, però que molt, però que molt feliços.